vegada. La ginesta amb tanta olor. És la meva enamorada que ve el temps de la calor. Per a fer-li una abraçada he pujat dalt del terrat. De la primera besada m'ha deixat ben perfumat. Feia un temps que n'arborava, feia un sol tan resplendent. La ginesta regirava furiosa, el sol rient. Jo la prenc per la cintura, la tisora va en renou, desflorant tanta hermosura fins que el cor me n'ha dit prou. Amb un viment que creixia, innocent a vora seu, he lligat la dolça i mia ben estreta en un pont breu. Quan l'he tinguda lligada, l'he girat de cara al mar. L'he girat al mar de cara, que brillava com cristall. M'he aixecat el pom en l'aire i he arrencat